Club Àctel. T'ofereix export.cat. Hey, do you have any Catalan cheese? We sure do. How much can I get for you? A couple of slices. Okay. Em dic Estela Vaccaro i soc dissenyadora de decorats al cine i treballo a les pel·lis a Hollywood. I estic enamorada de Catalunya i la cultura catalana. Fa molts anys vivia a les Maldives com una instructora de submarinisme i acostumava a agafar les meves vacances a Barcelona i vaig començar a aprendre a parlar català i un cop estava aquí a Los Angeles vaig seguir aprenent català amb els shows a l'internet de TV3, de Catradio i també sóc fan de Barça. En un viatge a Andorra vaig descobrir el formatge català, que m'agrada molt, i aquí a Los Angeles, amb sort, es pot comprar el formatge de Catalunya i de tant en tant jo i els meus amics ens agraden menjar el formatge de Catalunya. Un dels meus companys a la feina es diu John Fraser i John té un taller d'efectes especials i nosaltres hem treballat junts a Spider-Man i altres pel·lícules i a Spider-Man ell va destruir el meu decorat i ell va guanyar l'Oscar aquell any. So Stella, I'm glad you came because we're involved in the new Spider-Man series, and a lot of the things that we're doing were similar to the one that you worked on. Yeah. So it's a big help that you can go over some of these blueprints from the first one. Right. I remember we had the big balcony scene that we when we blew the balcony up, and you were a big part of that. Right, that was amazing. Well, I have the drawing here, the detail from that balcony. You're going to remember some of this stuff. Oh, wow. Remember the spider webs? Yeah, I do. Look at this. We're making a few more. Some of the webs are so strong that you could actually walk on them, because that's what we're doing in this one. Spidey has to walk along a web. So they're structural. So there's some structural integrity has to be built into the spider web. Fortunate enough, actually, while we were working on the Spider-Man series, that on Spider-Man 2, we actually won, myself and 3 other gentlemen won the Oscar for visual effects for Spider-Man. I've been nominated 10 times. And so to go there 9 times and not hear your name called is it's a big emotional thing, And then when we did win, it was just like your knees just buckle. It's not as good as having grandkids, but it's pretty close. Hey, I brought something to show you too from Catalunya. Have you ever heard of Catalunya? It's in. I've heard of that, but I don't know what that. Well, they make some really great food, and I got some Catalan cheese for us to have. Well, okay, let's try that. Let's have lunch with a friend of mine. His name is Oscar. Oh, look at that. Caprofiti.
What is it? Caprofiti. Is that like Bon Appetit? Exactly. Okay. Yeah. This will be gone in about 5 minutes. La història de Barça és molt emocionant per mi, perquè és una història de sobreviure i tenen molt acord, crec, aquest club, i m'agrada la descripció del Barça més que un club. Ara aquí estem a Capital City Bar and Grill, on vinc sovint per mirar els partits. Doncs aquí a Los Angeles tinc una amiga que es diu Clàudia i a vegades ve a casa meva i ens parlem en català i piquem alguna i ens ho passem molt bé. Això recorda de casa? Sí, perquè té gust. Saps el que vull dir? És com... Mira quina pau, Algun dia m'agradaria tornar a Barcelona a visitar aquesta ciutat que està tan bonica i a veure els meus amics i menjar als cafès a la Rambla i a visitar els taurons a l'Aquari de Barcelona, que els trobo a faltar molt. California girls. Oh. You want some chocolate con churros? Do you like it? I love it. Are you kidding me? When I was a teenager here, I wanted that every morning. Oh, really? Doncs clar, et diuen, treballaràs amb la Gwyneth Paltrow. Em va fer molta il·lusió, perquè és una actriu que sempre m'havia agradat molt. Això, l'havia vist a saco de pel·lis i de sobte penses, serà la meva companya de feina. I a més en una situació molt d'estar per casa, no? Ara anirem a menjar un pa amb tomàquet juntes, vull dir, em feia molta il·lusió, sí, sí. L'oli d'oliva cada vegada es fa servir més, a tot arreu. I les celebrities són les primeres que això ho saben i ho fan servir. Jo sé que a la Gwyneth, per exemple, li agrada moltíssim. El tema del pa amb tomàquet li flipa. Cada vegada més. Jo quan vaig al súper veig molta varietat ara d'olis d'oliva i sí, jo crec que hi ha molta gent ja és addicta a l'oli d'oliva, aquí, als Estats Units. Tinc un company de feina que me l'estimo molt, que es diu John Colton. És un actor americà que ha treballat molt aquí i a més, va ser el meu company de rodatge de la pel·li del Van Damme. Ens vam conèixer a Tailàndia. Let go of me! Luther and Vinny. All right, let's get down to business. She's going to die tonight. Please, I need your help. Let's go get her. Som veïns i clar, llavors moltes vegades ve a casa o vaig jo i quan passem típiques crisis d'actors, doncs estem en plan, tu creus que s'ha de fer això? Creus que ta-ta-ta? I comencem els dos així, fem la nostra miniteràpia. Okay, so this is the great moment, John. I love great moments. Pa amb tomàquet. Do you remember that in Bangkok? Yes, I do. When we were in Thailand, I was obsessed with This is one of my favorite dishes in the world. Next one you're preparing, so you need to pay attention. Uh-oh. We get this tomato, usually it would be smaller and whatnot. And then we're gonna rub it. It can be like a technique to relieve stress. So now we're gonna get the ingredient, which is the olive oil from my home. It's gonna make me miss home when I smell it. Let's see. Okay, here we go. Okay, the pouring is very important, you know? And the quantity, You have to be generous. And now, the salt, super important. I like to pour it from a distance just because I feel more of a chef. Yeah.
and then you're set. This is delicious. I'm so happy right now. Really, You came up with this yourself, huh? Yeah. You see what I mean, though? The simple things in life are the Yeah. best. This is one of my favorite dishes in the world. My friend, la Gwyneth, veus? És molt graciós perquè sempre me'n recordaré que quan la Gwyneth va estar a Catalunya fent el programa de Spain on the Road, va aprendre a ballar sardanes. Amb mi vam estar allà ballant sardanes amb un grupet i bueno, estava ella, va dir que mai oblidaria aquesta experiència. Va ser molt divertit, vam riure molt. Bueno, quin moment més emocionant, la Meryl Streep. Una mega crack, però amb les mans petites, em sembla, a veure? Vaig a provar. Bueno, no. Escolta! És molt fort aquest moment. Tinc les mateixes mans que la Meryl Streep. Puc fer de doble de mans de Meryl Streep. Que bèstia. M'encaixen perfectes. És molt emocionant aquest moment. La vida d'una actriu catalana a Hollywood és molt variada, perquè mai saps, cada dia és diferent a Hollywood i s'ha d'improvisar molt, has de ser molt flexible perquè la teva gent et truca i et posa un càsting pel dia següent, el que has de fer d'americana i t'has d'estudiar un guió i tot es mou molt ràpid i per tant és molt emocionant. El tema agent és molt important i la meva agent, que es diu Stephanie, està a una agència que és Paradigm, que a mi m'agrada molt, perquè és una agència que no és ni massa gran ni massa petita, és una mida que a mi em sento molt còmoda. It's kind of, pilot season's kind of winding down, but there's still a couple of, I just heard yesterday that TNT is going to be, they just picked up 6 more drama pilots. Yeah? Which would be great for you, Yes. because even though, you are known for comedy, drama is also something that, you're also known for, so I think we'll all read them. When I get them, I'll send them to you. You can take a look, see if it's something that you like. But at least we have that to look forward to. So you should be getting that towards the end of the week? Yeah. Okay. Yeah. Okay, and now I have a little surprise for you. Surprise? One of my favorite things in the planet for you to enjoy with your beautiful family. Oh, you see how yummy, yummy, yummy? Oh my gosh. Is it olive oil? Yes. Oh, I can't wait. You need I love this. it with bread. Oh my god. Every morning I'm of my so life. Excited. It's so good. And you know it's antidepressing? I love you. I just found out. Well, even more, I'll be drinking it. You should keep it in the office, and depending on the news, shots of olive oil. Oh my gosh. Aquí a LA es fan molts events, moltes històries d'aquestes de red carpet i totes aquestes mogudes que estan molt bé, però a mi, sincerament, el que més m'agrada és anar al cine a veure una pel·li. És el meu plan perfecte. To get away like a high-speed train, I came here to see you. Is there any sunshine left? Jo soc de Barcelona, vaig vindre aquí fa uns 14-15 anys a Los Angeles i aquí ara mateix el que faig és escriure per un diari, La Opinión, que és el diari llatí número 1 als Estats Units, i cobreixo tot el tema de cinema a Hollywood. També col·laboro per Imágenes d'Actualitat, que és una revista a Barcelona. La meva feina és bàsicament escriure sobre tot el tema de cinema. Entre altres coses, doncs, és veure pel·lícules, que és esgotador. També és fer entrevistes, és anar a entregues de premis com els Globos de Oro o els Oscars i, per exemple, també, a part d'això, és cobrir concerts de música i altres events culturals del país. Fa gràcia trobar-te vins catalans perquè és el que portes a qualsevol festa. Si vols fer un regal amb algú, doncs aconsegueixes un vi català a qualsevol lloc. I sempre es sorprenen que això està bo perquè no tenen ni idea de que a vegades a Catalunya també tenim vins tan bons com els de Califòrnia o qualsevol altre lloc. El vino que te dije de allí de Cataluña, para ti. Gracias.
Doncs fa gràcia trobar-te gent de Barcelona, amics que venen cap aquí amb la mateixa il·lusió que vaig tindre jo que fa 14 anys o 15 anys, intentant començar una nova vida aquí, i el cas, per exemple, d'aquest amic meu, el Pau, que ha vingut aquí fa poc i que més o menys vol seguir més o menys una mica el mateix camí que vaig començar jo fa 14 anys. Doncs aquí és on vivia la Madonna, i abans era de color rosa tot. I els fans s'acostumaven a saltar la valla i, per tant, ella va marxar perquè es va cansar de tindre gent no invitada a casa seva, suposo. Doncs jo em vaig venir de Barcelona cap aquí fa ja uns mesos, i la idea meva era treballar des de Barcelona. Treballava pel món de la taquilla, pel món de la indústria del cinema, i vaig decidir vinc a Los Angeles per aprendre més de la indústria i saber parlar amb més propietat, no? del que succeeix al món del box office i a la producció de pel·lícules, el desenvolupament, etc. I quan vaig decidir venir aquí vaig contactar amb ell per presentar-me la feina que feia, i quan vaig arribar aquí ja ens vam veure, ens vam conèixer, i ha estat una mica el que m'ha anat introduint a com funciona la ciutat i com funciona el món del cinema. Doncs això d'aquí són els jutjats i la comissaria de Beverly Hills, que són la Britney Spears, la Lindsay Lohan i la Paris Hilton. Són habituals per motius que no són gaire recomanables i venen cada 2 per 3. Per la meva feina he entrevistat a moltíssima gent. Cada setmana acostumo a parlar entre 2-3 estrelles, directors, productors, el que sigui. Aleshores he entrevistat a Clint Eastwood, a Harrison Ford, a Russell Crowe, a Angelina Jolie, a Johnny Depp, Nicolas Cage, Drew Barrymore, Annette Bening, tota aquesta gent, bàsicament, he parlat amb ells ja. I m'han impactat molt el tema, per exemple, Clint Eastwood o Anthony Hopkins, són gent absolutament increïble. Estàs davant de llegendes del món del cinema, i són gent que ja han respost a totes les preguntes 50 vegades. Aquí és molt normal, després de la feina, cap a les 4-5 de la tarda, comencen les 2 hores del happy hour, que és quan un es relaxa amb els amics i pren una copa de vi i fas la xerrada del dia. Doncs sí, has provat els xurros? Estan boníssims aquí. Els fan aquí mateix. Nois, algun vinet? Doncs què recomanes de la casa? Recomano un català molt bo, és del Costes del Segre. Doncs aquest. Em queden entrevistes per fer, em queden un parell. Em quedaria sobretot a parlar amb Steven Spielberg, que probablement passarà aquest any. L'he vist en persona, però ja que és el meu ídol a nivell de director de cinema, doncs pràcticament és l'únic que em queda per parlar. Un cop acabi amb Spielberg ja puc plegar. Cheers! John, por favor, pon esta botella en fresco de cava para un cliente muy especial que vendrá esta noche a las 9 de la noche. Soc de Barcelona, vaig néixer al Poble Sec i porto aquí a Hollywood 14 anys. Tinc un restaurant, fem molts plats catalans i tinc a tota la família ficada dintre del restaurant. La meva filla és la mànager, la meva dona és la xef i jo sóc l'amo del restaurant. Els plats catalans que tenim és l'escalivada, l'esqueixada també, tenim l'escudella i, com no, tenim la crema catalana, a més de vins i a més del cava. El cava, per mi i per la meva família, formava part de la taula. Aquí jo estic intentant introduir el cava no al moment del postre, sinó des del principi, no? Inclús els dic que el cava no és una beguda, sinó que és un aliment i que combina molt bé amb tots els plats, no? Ese es el cava que os había recomendado, que os lo disfrutéis.
Molt, entrem a l'àrea més important del restaurant, que és l'àrea de la cuina. Jo la titulo com l'ànima d'aquest negoci, no? I us vull presentar la Mercè. La Mercè, que és la meva dona, ella és la responsable, és la chef, la responsable de que tot es cuini bé, de que tot surti bé. La tasca que té no és fàcil, no? Perquè, clar, cada dia s'ha de llevar d'hora, té que anar al mercat, té que escollir què és el que tenim que cuinar i quins són, lògicament, totes les receptes, no? El postre estrella es la crema catalana y como tapa fría, digamos, o natural, la escalivada. Les gusta mucho. Bueno, también es que es muy buena, la verdad es que es muy buena y es muy natural, no engorda, todas estas cosas que son muy importantes también. Y una cosa más, gastamos mucho pan con tomate, pan amb tomaca. La sangria de cava és curiós perquè és algo que no es coneixia. Ells sabien de la sangria blanca o la sangria de tinto, i avui puc dir que la sangria de cava és una de les begudes que més preparem i dintre de les 3 sangries puc afirmar que és la sangria que més agrada. Ya están ready. Hay que ir despacio, despacio. Vamos a ver, sobre todo que no nos vean, que no piensen que hemos aterrizado aquí en esta área. Bé, aquest és el meu hobby. El meu hobby és fer voice-over, fer traduccions de pel·lícules a l'anglès passades a l'espanyol de moment. La meva il·lusió seria traduir pel·lícules al català. Són pel·lícules que es projecten a les companyies aèries, fonamentalment a Ibèria i a línies aèries americanes. Acostumo a fer entre 3 i 4 pel·lícules a l'any i dono diverses veus. A vegades faig de romàntic, a vegades faig d'home dolent i a vegades faig d'home bo. Has luchado mucho para estar ahí. Tienes que llegar, tienes que conseguir y hacerlo junto a nosotros. Llàstima que estem una miqueta lluny i no és fàcil pensar en Los Angeles com un lloc de futur, no? Però tenim una camarera que es diu Aleida, que és de Barcelona, i ella vol trobar el seu futur. Soc d'Arenys de Munt i fa un anyet i mig que estic aquí. Soc actriu. Així que res, vaig dir cap a Los Angeles perquè l'anglès ha sigut una cosa que tota la vida m'ha tirat molt i aquí estic. Vaig venir a petar aquí al restaurant a Tinto fa igual 6-7 mesos i és com que aquí estic coneixent a molta gent, que venen a sopar, coneixen aquest, que si un agent... Llavors és com una mica la típica història molt, no sé, molt idealista, no? Que vens aquí, comences a treballar de cambrera, trobes algú que coneix no sé qui, doncs una mica estic visquent això, no? Està molt bé. California star, sweet broken heart, I miss you. Jo penso que quan s'arriba a un lloc tan distant del que és Catalunya, ser ben rebut és important, no? El nostre restaurant serà tots els catalans ben rebuts i volem ajudar amb la mida de les possibilitats i sobretot orientar. És una ciutat que no és fàcil, és la ciutat que té moltes possibilitats, però no és fàcil la integració des del principi. I jo em comprometo que tots els catalans que vinguin al restaurant poden comptar amb mi perquè jo els pugui assessorar i els pugui ajudar. Grup Actel. T'ha ofert export.cat.